Tenim el nou barco híbrid de fibra i fusta. Construcció, taps, amb una rosca super senzilla de posar, perquè ens duri tota la vida. Maneguetes especials per poder aixecar el barco sense fer-nos mal a les mans. Post d'inoxidable IC16. Politxes amb triple rodament. Eix central amb agulles i laterals amb boles, tant aquests com aquests. Totes són les mateixes politxes que aguanten molts de quilos. Els cables de proa els substituïm per cabo d'Spectra i Vectran. És un cabo que aguanta 2.800 quilos. El cable d'acer aguanta 530 quilos. Aquest pont, aquest petit triangle és per igualar l'alçada respecte al pivot del pal. O inclinar el pal endavant i enrere amb la mateixa tensió sempre. Llavors no es varien les tensions quan naveguem amb molt de vent, que sempre tirem el pal enrere. Treballem sempre amb 3 cables en vez d'en 2 quan fa vent, amb el sistema normal baixat i baix. Portem el vaporitzador, que és una espècie de vàlvula, que el que fem és equilibrar la pressió interior i exterior. Aleshores, aquest forat, té un forat perquè respiri, i si algun dia volguéssim, féssim xocolatera, teníem aquest tubo, és igual que aquest, i va fins a baix, fins aquí. Llavors, quan volquem, l'aigua queda per aquí. No ens entra mai aigua a dintre. És un sistema molt senzill i molt lògic. Anclem les bordes al lateral del barco perquè quedi tot el que és coberta per trepitjar fins aquí net, perquè amb els barcos aquests, amb els cascos de fibra, que hi ha un reforç intern de fusta, podem fer un bon reforç i que no se'ns arrenqui. La coberta de fusta, també, amb enxapat. Les bancades les fem sempre amb fustes de 5 centímetres d'ample, el que és la fusta tova. La fusta de reforç mai fem un forat a sobre la fusta, mai posem un taco perquè la debilitem. I el que ens interessa és aquesta fusta que sigui la que ens aguanti el barco. Posem més tacos interns que externs perquè on hi ha més pressió és aquí. Podem arrencar el barco és aquí. Per exemple, la politxa de l'escota posem una placa especial amb cargols passants a sota i a sota té una mateixa placa perquè així el reforç es reparteix amb tota la fusta a dintre. I és on anclem, en aquesta politxa única, anclem bordes i estais de proa. Tot va reenviat aquí. Aleshores, nosaltres treballem amb l'angle que toca, que és aquestes politxes treballen horitzontals i aquestes treballen verticals, perquè cada politxa té un sistema de desmultiplicació diferent i treballen amb angles diferents. Aquests cabos de control de pal són d'espectre intern, els fem amb colors diferents perquè es vegi molt fàcil què és el que caces i no caces. Tenim després aquest sistema que tenim aquí, que són els reenvios. Per exemple, aquest és el del flexo, que a més és molt fàcil perquè nosaltres posem a davant poques politxes i les altres les posem aquí darrere. Tenim un control molt fàcil quan cacem i descassem perquè jo des d'aquí sé si porto la vela molt descassada o molt cassada, perquè des d'aquí ho veig fàcil. Igual aquest sistema fem el del Cunningham i el del Pato. Sapiguent aquesta llargada, sabem si cacem poc o molt. Tenim el sistema de mordasses especials, cacem des d'una banda, amullem des de la banda, no tenim problemes, estan inclinades per no tindre que baixar la mà, navegant penjats podem caçar i descassar la vela, i tenim un nivell més alt aquí, i en aquestes que aguanta la pala està el nivell més baix. Llavors els cabos de control no es creuen mai. Les cinxes són d'espuma EVA, forrades amb espuma EVA, perquè siguin supertoves. El forat està bastant interior perquè podem posar el peu aquí i aquí. Hi ha vegades que necessitem posar el peu aquí i no podem. Aleshores, amb això guanyem això. Tenim la cinxa que va per sota aquí perquè no tinguem que estar tensant les cinxes. I a més ens evitem fer un forat a la bancada. Que considerem que fer forats a la bancada debilites una mica la bancada. Tenim les fustes on apoyem els peus, que estan posades així, perquè a vegades trepitgem aquí i hem arribat a trencar alguna fusta. Nosaltres les posem així perquè creiem que és més rígid posar la fusta així que no de través. La xarxa amb 3 butxaques, això és molt estàndard, amb elàstics. Posem aquesta cinxa molt petita, perquè aquí ningú es penja amb els peus, és impossible, perquè si no el cos estaria 1,80 m fora, i això és bàsicament per agafar-te amb les mans, per quan et vas penjat, per pujar sobre el barco. Amb aquesta cinxa en tenim més que suficient. Va per sota i així no tenim forats en aquestes bancades. Com veureu, totes les bancades estan lligades, independentes, cada petita fusta, encolada entre elles, amb epoxi,
estan lligades amb 2 cargols interns i cargols externs. Això el que fem és fer estructuralment molt fort el barco, perquè nosaltres intentem fer les bancades gruixudes sense perfilar per fer el barco rígid. Jo crec que un barco rígid és més ràpid que un barco lent, un tou. I aleshores, per no tindre problemes de desencolats, de cascos amb bancades, hem posat més cargols, a part de que interiorment, sota de laminat de fibra i la coberta, que és de fusta, tenim una fusta interna i aquests cargols són de 7 centímetres de llargada d'inox. La cabota està a dalt de tot, partint del cono d'esforç més gran. Si enfonsem el cargol, el problema és que, clar, podem arrencar la fusta. La manegueta del carro escoter és perfilada de popa, partint de l'aerodinàmica. També tenim un segon tap per ventilar el barco si anem de viatge, obrim els 2 taps i hi ha una circulació d'aire. Aquesta peça, que és de fusta, està laminada en fibra exterior, encara que no es vegi perquè està bastant ben fet. Tenim la cinxa aquesta perquè la politja no es quedi aquí sota i no es piqui. El que és la barra escotera és amb alumini anoditzat, especial,